Ara milers de persones s'estan organitzant a través de plataformes d'afectats per la hipoteca i altres col·lectius de suport amb assemblees del 15M i altres experiències. S'estan aturant els desnonaments, s'ha aconseguit crear, arribar a l'opinió pública i crear un amplíssim consens social de que estem creuant una línia vermella, no? I de que no ens podem permetre com a societat seguir així, que no pot ser que els recursos públics, els recursos de tothom s'estiguin utilitzant per fer la feina bruta a les entitats financeres criminals responsables d'haver enfonsat la vida de milers de persones i l'economia sencera del país. Això s'està aconseguint, no? I coses que semblaven impossibles, per exemple, com que el poder judicial, que és un poder per definició molt conservador i del que sempre haurem de desconfiar, encara que ara ens estigui donant la raó, doncs aquest poder judicial, per exemple, que per definició és conservador, que defensa la llei vigent, està ja tan escandalitzat amb el que està veient en els jutjats cada dia que també de forma contundent ens està donant la raó, està demanant aquest canvi de la llei de forma urgent. També des del Tribunal de la Unió Europea ens està donant la raó, des de Nacions Unides també s'ha fet un informe duríssim. O sigui, d'aquella invisibilitat i d'aquella soledat màxima hem pensat a un clam popular, no? Que ha aconseguit que finalment els més sords de tots, els més arrogants de tots, no? Que és el bipartidisme PP-PSOE, completament segrestat per les entitats financeres, entitats que a ells sí que els hi condonen deutes, a diferència de les famílies, doncs aquests dos partits finalment s'han vist obligats a reaccionar, no? Ara estem doncs, en un moment important, doncs aquests dos partits han dit que volen intervenir, que volen aturar els desnonaments, han hagut de passar per això, hem hagut d'arribar fins i tot a que es produïssin morts, no? Que no són suïcidis, però nosaltres són crims, estem vivint un genocidi financer. Desgraciadament s'ha conegut el cas de la persona que a Granada va morir quan va ser desnonada, ara fa pocs dies també a Baracaldo, la Maya. Però són molts més, nosaltres ho sabem perquè en les nostres reunions regulars sabem de molta gent que no ha arribat a temps, que no s'ha enterat de que hi havia col·lectius de suport mutu o que l'ha pogut la vergonya, perquè malauradament encara ara, o sigui, vivim en una ciutat tan malalta que una de les coses que està més estigmatitzada no és el gran robatori de les entitats financeres o la corrupció política, sinó la pobresa, no? I resulta que el que més t'has d'avergonyir és de ser pobre. I llavors hi ha gent que encara ara, per aquesta pressió mediàtica, encara ara el que més li preocupa és que els seus veïns o la seva família no s'enterin de que pot ser desnonada, no? Abans que preocupar-li el desnonament, li preocupa el que diran, no? Afortunadament això ho estem trencant, no? Amb aquesta lluita tan àmplia, no? S'està trencant l'imaginari col·lectiu, però encara queda moltíssim, no? Una cultura consumista, individualista, capitalista, com, tan agressiva com la que hem viscut en aquests últims anys, no és una cosa que es canviï d'un dia per l'altre. Encara ens queda molta feina, però afortunadament, no? Els crits contra la por a les places del moviment del 15M són claríssimament un símptoma d'esperança perquè això finalment estigui començant a canviar de forma substancial.